Aquesta setmana, l'Associació de Veïns de Masenlaire de Blanes van comunicar a l'Ajuntament la voluntat de demanar a l'equip de govern i a la resta de regidors que sol·licitin de forma unànime al Servei Català de Salut de la Generalitat l'obertura també en horari nocturn del centre d'atenció primària situat al carrer Sebastián Llorenç. Els veïns expliquen que és incomprensible que en un municipi amb més de 40.000 habitants tingui els dos centres d'atenció primària tancats de 8 de la tarda fins a les 8 del matí. Des del consistori agraeixen aquesta instància i asseguren que portaran a terme la demanda per garantir un servei nocturn. Creiem que és una cosa bé pel poble. De fet, ja ho vam demanar quan vam tenir una reunió de serveis territorials, es va dir que no va donar més explicacions que tenim un comarcal, que tenim la sort de tenir un comarcal, que és cert que tenim una sort, que és tenir un hospital comarcal, però creiem, i crec que això és extensible i a tota la població, en que potser tenir un dels dos CAPs oberts a la nit alleujaria les urgències d'allà. Tot i no ser un especialista mèdic, jo crec que és una cosa de sentit comú. Però jo crec que hem de fer l'esforç i intentar-ho fins a les últimes conseqüències. Parlat amb tots els portaveus, tothom està d'acord, crec que és una cosa àmplia, un acord ampli, i evidentment que es farà aquesta petició a la Generalitat. D'alguna manera no es pot explicar des de la lògica, però que és així, i continuo dient que si sempre ens diuen que hem d'anar al cap de referència per no col·lapsar les urgències del comarcal, no sé per quin motiu no es pot obrir un CAP a la nit. Actualment hi ha localitats de característiques similars que disposen d'un CAP obert les 24 hores del dia, una situació que els veïns i veïnes de Blanes no comprenen, ja que desplaçar-se fins a l'hospital comarcal suposa col·lapsar els serveis d'urgències i potser són casos que es poden tractar en un centre d'atenció primària. De moment, tant el consistori com els veïns es mantindran a l'espera de rebre una resposta de la Generalitat, una resposta que esperen que sigui beneficiosa pel poble.